Gràcies a les que esteu aquí i també a les que ens esteu seguint amb streaming. Seguim ara en aquestes jornades d'educació i cultura visual somiant les imatges amb arxius organitzades per Drac Màgic amb una nova taula dedicada a la ubiquitat de les pantalles. Una mica com dèiem a la inauguració de les jornades, però també com s'ha anat dient al llarg de les taules d'aquest matí, la intenció d'aquestes jornades és la d'interrogar les relacions entre el llegat cinematogràfic i l'actualitat audiovisual, que també, com s'ha anat dient, vivim en un món plegat de pantalles, estem rodejats i rodejades d'imatges que tenen un paper molt important en la configuració d'imaginaris, i llavors aquesta taula se centrarà una mica en l'anàlisi d'aquesta actualitat audiovisual que diem, omnipresència de pantalles, internet, que s'han anat llançant ja en les taules d'abans. D'una banda és aquesta anàlisi de l'actualitat i dels reptes que presenta, però també volem començar a pensar en les oportunitats. I així com entenem el concepte d'arxiu en el seu sentit més ampli, proposem en aquesta taula abordar un arxiu particular, que és aquell d'internet, el que configuren les xarxes socials i el segurament mal anomenat núvol. Per reflexionar sobre tot això, comptem amb la presència de 4 ponents als que agraïm molt la seva participació. Tenim Belén Soto, que ens acompanya a través de videotrucada. Moltes gràcies per la disponibilitat de fer-ho així. La Belén, ella el 2018 va cofundar Duda i Galàxia, ha col·laborat en projectes de recerca amb entitats com AMACA o la PAAC i ha col·laborat amb graus i màsters d'art i recerca artística de diferents universitats i també és la responsable del programa d'aprenentatges d'AMACA. Gràcies, Belén. Després tenim a Andrés Hispano, que és realitzador audiovisual, comissari, expositiu i articulista, i entre molts altres projectes ha estat dirigint el projecte del Soy Càmera, canal de televisió del CCTV, juntament amb Félix Perecita i Ingrid Guardiola. Després tenim a la Cecília Bayo, tècnica de comunicació i membre del grup de pares i mares que col·laboren amb Xnet per la democràcia digital a les escoles. I per últim tenim també a Pol Capdevila, que com ell es defineix, enamorat de la filosofia i les arts, és professor de teoria de l'art, art contemporani i teoria de la imatge a la Universitat Pompeu Fabra i en programes de postgrau d'altres universitats. L'eix central de la seva recerca se centra en el fenomen del temps, en l'art i en la cultura. Crec que ens parlarà també d'alguna cosa relacionada amb això. Per abordar una mica aquesta qüestió i llançar-vos una mica les preguntes, m'agradaria plantejar una mica el marc. Si considerem que vivim en aquest món visual, que dèiem, en una societat visual on d'alguna manera prima la immediatesa, la velocitat, la novetat i on gairebé sempre, podríem dir, les imatges estan al servei més aviat d'interessos mercantils o capitalistes, podríem plantejar-nos quins reptes presenta aquest consumisme visual i la hiperpresència de les imatges. Per altra banda, també aquesta accessibilitat a les imatges també podríem considerar que és fèrtil en algun sentit. Llavors, quina relació es pot establir amb aquesta imatge? Quines resistències podem nosaltres generar? I sobretot, quines possibilitats i oportunitats educatives ofereixen els arxius visuals de les xarxes socials i el núvol? És a dir, ho dèiem en la inauguració, quines oportunitats ens podem atrevir a somiar. I per últim, també m'agradaria convidar-vos a reflexionar sobre el diàleg que podem establir entre les generacions analògiques i les digitals, és a dir, des d'on ens apropem o ens vinculem amb unes generacions més joves d'una manera que sigui fugint de l'adultocràcia o la condescendència, com aquesta preocupació que a vegades expressem de és que el jovent d'avui en dia estan tot el dia mirant pantalles, que només els atonten i que no es vinculen amb la realitat. Com fugir d'això per anar cap a una visió o un acompanyament que contempli les possibilitats i les oportunitats. Us dono la paraula per si voleu començar. No sé qui vol començar. Igual comencem així com estem asseguts, Andrés. Endavant. Sí? Hola, bona tarda i gràcies per convidar-me. Jo penso que estem en un moment molt interessant. A mi de vegades em recorda el moment fa 150 anys
al 1870, quan més o menys de sobte es van multiplicar les imatges d'una manera exponencial, perquè tota la premsa era il·lustrada, per la cromolitografia, per els pòsters, és a dir, els tresors, que eren en certa manera les imatges que la gent podia replegar al carrer, de sobte eren un problema. Ja no era un calaix d'imatges o de cromos per tal de fer un... I van sorgir moltes maneres espontànies, molt interessants, per adquirir algun domini sobre aquell món de les imatges. Va aparèixer l'scrapbook, van aparèixer molts models de treballar amb la quantitat de les imatges, on va néixer el collage, amb tot el que té de caòtic, però també d'harmònic, de fer nostres les imatges, tot això. El llibre que més diners va donar al Mark Twain va ser un llibre amb tots els fulls en blanc, perquè la gent fes collage. I és per això que les avantguardes van retrobar o van retornar a aquest model, precisament per tot el que tenia d'impertinent, fer una cosa que feien els nens o que feia. Nosaltres estem en un moment on tenim tantes imatges, tants documents visuals i audiovisuals a l'abast, que el problema és bàsicament adquirir un control, un domini, una certa apropiació sobre tot allò, fer-ho nostre. No? Aquí hi ha problemes, naturalment, des de legals fins a tècnics. Cada vegada hi ha menys problemes tècnics i cada vegada hi ha més problemes legals per treballar amb totes aquestes imatges. No? El Chris Marker deia: ¿cómo no van a ser mías estas imágenes si me las habéis metido en la cabeza? O sigui, i va fer un resum de la seva carrera que era com una capella sixtina de totes les imatges que componien el seu imaginari particular. No? Tots tenim molt clar que és a partir d'aquestes imatges, també de cançons i de frases de pel·lícules i tal, però que la nostra identitat la construeix, tenim tots una mena de capella sixtina amb totes les referències visuals, però a diferència d'un diccionari de mots, no les podem fer servir. Aquí hi ha un conflicte. Una qüestió és l'accés a una quantitat, a una abundància bestial d'imatges i de documents. Una altra és fer-ho servir. Com puc fer d'això també una eina per expressar-me jo? No? I tenim moltíssims artistes, des de la Dora García o la Maria Cañas o el Hans-Peter Feldman, que estan treballant precisament sobre l'arxiu. Però sempre hi ha friccions en les qüestions legals i tot. Aquest és un repte. Un altre, adquirir una certa cultura sobre la responsabilitat de les imatges. Les imatges són, com diu el Mitchell, no? Són ja al centre de totes les nostres comunicacions. Són molt poderoses, però també són molt vagues. Hi ha una certa responsabilitat sobre les imatges, els arquetips, les representacions de les coses que fem. Això té un recorregut conforme imaginaris i després dels imaginaris venen les idees, els prejudicis. I això és complicat perquè no hi ha un llibre de referència. Quan jo penso en els professors d'instituts que els diuen heu de fer cultura visual. Sí, hi ha una cosa que és la semiòtica, hi ha una cosa que és la història de l'art, però entre una i l'altra hi ha el recorregut que tenen la vida, que tenen les imatges. I la possibilitat de ressignificar-les i com adquirir aquesta autoria i aquesta consciència sobre el que impliquen. No? I aquest és el repte que jo em penso, més enllà de l'accés, és les possibilitats creatives que sempre han de ser crítiques també sobre l'ús d'aquelles imatges. Per nosaltres, fer d'elles també una eina d'expressió nostra. No? I aquí és on probablement el 2001 és una pel·lícula del Kubrick, però amb cadascuna de les imatges que componen aquesta pel·lícula jo sabria dir d'altres coses també, no? Però no tinc dret a fer-ho ara mateix. Però totes les eines em diuen fes-ho, no? Per l'accés, per les ganes d'expressar, de compartir. Aquest és, em sembla, el doble repte, adquirir consciència de la responsabilitat de les imatges i adquirir també eines per fer-ho i mitjans per poder compartir-ho. Abans hi havia aquella llei americana del fair use, no? Mentre ara a Europa no tenim ni tan sols això. Em sembla que l'únic ús que tenim degut d'imatges d'un altre és per als memes. Podem fer memes, però jo no puc projectar teòricament a classe segons quines seqüències o fer un assaig visual. Tothom està interessadíssim ara a comprendre que a través de l'assaig audiovisual les imatges ens ensenyen a fer servir les imatges, però en realitat estàs ja en els marges de la llei. Bueno, jo ho deixaria aquí ara, però aquest és el doble o triple repte que em sembla que tenim amb l'ús i l'accés als arxius, no? Que hi són, però en realitat per nosaltres hauria de ser com una capsa de colors per fer-lo servir, per fer de les imatges de tothom també un discurs propi. No? Gràcies. Igual després podem aprofundir més també sobre aquesta idea del meme, que crec que també és interessant. Si voleu continuar. Gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies. Jo faré la meva intervenció a partir
de 4 idees que tenen com a rerefons sobretot un enfoc polític d'aquestes qüestions i un objectiu final, que és el de la digitalització democràtica i la lluita pels nostres drets digitals. Llavors, la primera idea que volia tractar és que des d'aquest punt de vista polític i de drets digitals podríem dir que vivim immerses no en dues hiperpresències de materialitats digitals, no? En el cas d'aquesta jornada sobretot estem parlant d'imatges, sinó que en realitat el que podríem dir és que existeixen dos arxius, no un, sinó dos, o com els anomena la Shoshana Zuboff, dos grans textos electrònics. El primer d'aquests arxius o textos electrònics, d'aquest en som nosaltres els autors i els lectors, els creadors, els espectadors, els que els reinterpretem, no? Com comentava ell. I és un arxiu que està a la vista pública, amb el que estem familiaritzats i que ens informa, ens connecta, ens diverteix, també ens abruma i ens sobrepassa, no? Per la gran quantitat de contingut que té, ens crea addicció i curiositat i tantes altres coses. Llavors és tot allò que hem anat creant entre totes, les nostres imatges, els nostres vídeos, els posts, els softwares lliures, per exemple, els clics, els m'agrada, els mails, no? Totes les creacions digitals que construeixen aquest arxiu públic del que parlem. Però hi ha un segon arxiu soterrat, que no és públic, que per nosaltres és invisible i que està constituït i es nodreix de la informació col·lateral que es genera al primer arxiu. És com un excedent informacional a partir de les nostres conductes, que precisament gràcies a les nostres imatges i als posts, tot això que deia, no? Els softwares lliures, els vídeos, aquestes creacions, aquests clics, aquests m'agrada, i totes aquestes coses genera una nova informació i és un arxiu que sap més de nosaltres que fins i tot nosaltres mateixos. Aquest segon univers està custodiat i mediatitzat per especialistes, els enginyers de dades, que són uns nous sacerdots, així els anomena també la Shoshana Zuboff, que tenen el saber per gestionar-lo sota la batuta d'unes autoritats i uns poders que són els que decideixen què se n'ha de fer d'aquest arxiu. A diferència del primer arxiu del públic, l'arxiu soterrat no s'oblida, no li sobrepassa a qui el custodia i el processa, sinó tot el contrari, no? Les infraestructures tecnològiques que tenen les grans corporacions, les Big Tech, com Google, Meta, Facebook o Microsoft, la seva intel·ligència de màquines els permet assolir tot aquell control o vigilància que en l'arxiu públic les persones no podem assolir. La segona idea que volia tractar és que l'arxiu soterrat, aquest del que estic parlant, és fruit de la invenció d'una nova lògica de mercat, que és el del mercat informacional, un mercat que presenta seriosos problemes ètics i legals i que fa, sobretot pel que fa a la privacitat, a la propietat i a la llibertat de totes nosaltres, no? Aquest mercat informacional funciona amb un cicle que comença amb l'extracció de dades experiencials a partir d'aquest arxiu públic, no? De tot aquest contingut digital que generem, ja sigui imatges o sigui un clic, i que genera un excedent informacional respecte a la nostra conducta en l'univers digital que va alimentant aquest segon arxiu soterrat. En segon terme, continua el cicle amb el processament de totes aquestes dades a través de les intel·ligències de màquines, com poden ser els processos d'aprenentatge, el disseny d'algoritmes o l'anàlisi predictiu, i a través de la creació de productes predictius. Llavors arriba un tercer moment del cicle d'aquest mercat informacional, que és el retorn cap a nosaltres, no? Les persones, a través de la compra-venda d'aquests productes predictius que es generen i de la informació processada, i que nosaltres ho tornem a rebre, no? En forma de timelines, d'anuncis, de resultats de cerca, de resolucions administratives i tantes altres coses. Són 3 moments diferents d'un cicle, no? El de l'extracció, el processament i el retorn, que, com deia abans, presenten problemes ètics i legals. En primer lloc, un problema de propietat, no? Perquè se'ns estan extraient unes dades que són nostres però que a vegades ni tan sols sabem que existeixen, ni tan sols sabem que les estem generant.
són aquest nou petroli, no?, que ens ha convertit a totes nosaltres en matèria prima. I és un procés extractivista que fa que de fet es parli de nova acumulació o de despossessió digital. En segon lloc, també estem davant d'un problema de privacitat, que és potser aquell que tenim més clar, o aquell del qual més sovint se'n parla, que es produeix un accés a nosaltres convertits en dades, i una vigilància sobre nosaltres sense que en siguem conscients i sense que haguem donat permís. I en tercer lloc, estem davant també d'un problema de llibertat, perquè en el retorn a l'arxiu públic de tot aquest processament que es crea i que es modela, o sigui, que a partir de l'arxiu públic, el que s'està fent és creant un nou món digital que no està ben bé controlat per nosaltres, sinó que està decidit i conduït per aquestes grans corporacions tecnològiques que modelen, monopolitzen i empobreixen el que seria l'univers digital. Una tercera idea és que en l'àmbit educatiu, que és sobretot en el que jo m'he mogut més, i que en certa manera podem entendre com una rèplica en petit de la societat i de les seves dinàmiques, s'està reproduint aquest cicle extractivista informacional de manera molt i molt preocupant a través del desembarcament massiu de les Big Tech, que de fet en el nostre context català apunta directament a una companyia que és Google. Llavors, des de l'any 2010, les infraestructures digitals de l'educació pública estan sent servides progressivament per aquesta multinacional, i el desembarcament d'aquesta gran tecnològica ha seguit un procés bastant estàndard, bastant de manual, del desplegament d'aquest nou mercat informacional que explicava, a través d'unes fases, que són les d'incursió, habituació, adaptació i redirecció, que estan ja força estudiades. La incursió dins del sistema educatiu català va començar pel mail del professorat del sistema públic. La notícia que va transcendir l'any 2010 és que el mail del X-Tech, de tot el sistema públic d'escoles i instituts, passava a funcionar a través de la tecnologia de Gmail. I després van venir la resta de fases que han seguit amb aquest procés d'adaptació i habituació dels usos, que van associats al que abans semblava simplement un compte de mail i que després es va convertir en fer servir tot allò que venia vinculat a aquest compte, com pot ser els servidors i el núvol, que te'l regalen amb el mail. Després, a través d'aquest servidor, les escoles i els centres educatius van guardant arxius personals i els arxius digitals de centre. Després, l'ús de les eines ofimàtiques, l'entorn virtual d'aprenentatge, l'agenda, el calendari i tantes altres coses, fins a culminar amb el propi hardware. I de fet, ara són molts els centres que ja ni tan sols parlen d'ordinadors, sinó que el que fan és parlar de Chromebooks. I aquest paquet tecnològic integral s'està convertint en la infraestructura digital bàsica del sistema educatiu català, i això el que significa és que si ens acotem a la xarxa pública, està afectant a prop de 600.000 alumnes que, si utilitzem terminologia de Big Tech, serien usuaris i consumidors. D'acord amb el funcionament del mercat informacional, aquestes infraestructures digitals funcionen, que s'estan introduint dins de les escoles i els instituts, funcionen com rutes de subministrament de dades. Per una banda, passen als servidors d'aquestes Big Tech, que a Catalunya és una en concret, però altres comunitats autònomes són altres, doncs passen als seus servidors tots aquells treballs acadèmics i avaluacions que es creen dins del context escolar i dels instituts, però per l'altra també les interaccions personals més privades, com poden ser les converses per xat, l'emmagatzematge de fotos personals que es guarden en el núvol, les respostes en els formularis que se'ls envia a l'alumnat i tantes altres coses. En el context escolar, aquesta datificació, és una datificació d'alta qualitat per diverses raons. Primer, perquè s'està datificant informació inèdita, que abans formava part de dinàmiques vitals lliures, no vigilades i que eren analògiques i experiencials.
i perquè és una datificació que està estructurada en grups d'afinitat, en grups classe, en centres escolars, en barris, i finalment perquè dona accés a aquestes grans corporacions a una població d'edat molt petites, no? A les quals abans no tenia accés. A nivell pedagògic, això, a més, genera problemes, podríem dir, cognitius, epistemològics i educatius molt greus, com pot ser la naturalització acrítica del que aparentment és simplement un instrument de treball, i després perquè es genera un monocultiu i una universalització del que seria la pluralitat del món d'internet en favor d'un accés i un ús mediatitzat per una sola veu, que és la de la corporació tecnològica. La darrera idea que volia transmetre és que davant d'aquesta realitat, potser un dels reptes educatius que planteja tot això és més aviat un deure, no? Que té dues cares. Per una banda, que des de les aules estem obligats a disseccionar i abordar críticament la versió d'internet de les grans corporacions, i per l'altra, que també des de les aules hem d'ensenyar i crear altres mons digitals possibles, no? Una mica entenc que és el que s'està parlant també molt en aquestes jornades. Potser fa uns anys, amb el naixement d'internet, el que s'obria era un món ple d'oportunitats i potencialitats. Ara també, i de fet l'escola és un espai de construcció i d'invenció de sabers molt potent i molt obert, però amb la consolidació del mercat informacional del que estic parlant, hem de fer aquesta doble tasca de crítica i reacció creativa. Això passa per respostes molt concretes. Jo n'esmentaré una, que és amb la que acabaré la meva intervenció, que és la de problematitzar els recursos i les infraestructures digitals. Un llapis Stanley o un bolivic o un paper no xuclen dades, ni datifiquen, ni processen, ni les retornen als alumnes transformades. Però un paquet educatiu, un suite educatiu d'una Big Tech sí que ho fa. Això s'ha de problematitzar. De fet, és el que hem fet des d'Xnet, aquest col·lectiu en el que estic, i el que hem fet és mirar d'habilitar una alternativa, no, d'infraestructura digital que estigui feta a través de software lliure i també cercant finançament públic perquè realment des dels centres educatius existeixi, no, una alternativa d'infraestructura digital que vetlli pels drets digitals i la digitalització democràtica. Hi hauria moltes altres possibilitats de crítica i de reacció creativa, en podem parlar ara quan acabem les intervencions. M'aturo aquí només recordant el que esteu veient en aquesta imatge, no? Lo de, perdó, there is no cloud, just other people's computers, no? Aquesta idea de que el núvol en realitat no existeix, és una metàfora, són màquines que són propietats d'algú i està en les nostres mans decidir qui és aquest algú que és propietat de les màquines. Moltes gràcies. Gràcies, Cecília. I dono la paraula al Pol. No sé si donar pas a l'Helena, que el que està a l'altra banda no sempre sigui l'últim. No? Està bé, està bé. Sí. Si et sembla bé, Belén. Si no, parlo jo. Vale, sí. Mola. Yo tenía algunas ideas también en relación a las preguntas que se habían planteado, como en cuanto a los retos del consumismo visual y la hiperpresencia de las imágenes. Hemos comentado el tema de la saturación de imágenes y vídeos que tenemos ahora mismo. Bueno, como es interesante mencionar que venimos de un momento histórico que es la crisis COVID y el confinamiento, en el que la relación con las pantallas ha sido quizás más intensa que nunca. La socialización más allá del núcleo de convivencia se ha dado durante un periodo exclusivamente a través de Internet. Y en relación a otros modos de consumo de los contenidos de los medios de masa en el pasado, la saturación de imagen y discursos han provocado en las últimas décadas la pérdida de certezas, de la capacidad de discernir entre lo real, lo verosímil, lo fake, la especulación, la ficción o lo documental, etc. Ante este ya no tan nuevo paradigma, creemos necesario estimular el pensamiento crítico, no tanto para establecer ideas sólidas y dogmáticas de lo que es y de lo que no es, sino para relacionarnos con la intersubjetividad de una manera menos binaria.
como de dos extremos enfrentados, que es una cosa bastante común en redes sociales, Twitter, etc. También de una manera menos ansiosa, más capaz de comprender la complejidad de las ideas y el aislamiento o interconexión de grupos de comunicación, sociabilización que se da a través de Internet. Desde Hamaca Aprende, que es nuestra línea de actividades en la que trabajamos con contextos educativos, nos servimos de los relatos subjetivos de las piezas del archivo de vídeo, que pueden ser contrahegemónicos, críticos, politizados, miradas subestimadas desde el mainstream, pero de gran poder instigador de otros imaginarios, para señalar, analizar y construir respuestas hacia urgencias políticas de la actualidad. Encontramos en este tipo de piezas de vídeo la posibilidad de participar en estrategias para resituarnos respecto a la realidad informativa y de consumo de la imagen que estamos habitando en el presente. Y también en relación a las preguntas sobre la omnipresencia de pantallas, las oportunidades educativas que ofrecen los archivos visuales de las redes sociales y tal, tenemos algunas reflexiones en torno a lo ritual y la atención. Lo ritual entendido como el dirigir la conciencia en presente a una acción cuyo sentido o pertenencia trasciende nuestra individualidad. Nos damos cuenta de que nuestra sociedad ha ido perdiendo los rituales con conciencia de sí por la aceleración de la vida, los ritmos de vida urbanos muy centrados en la productividad, por la integración de modos de consumo capitalista como modelo de interacción con el mundo, la pérdida de sentido. Son algunas de las circunstancias o inercias que nos desprenden de esta idea de ritual o de atención al estar. Hay cierta relación entre el vídeo como tecnología de registro de la imagen con una práctica por combatir la muerte, el olvido, el silencio. Desde sus orígenes el medio funciona como vía para conservar una memoria del gesto, de la coreografía a pequeña o gran escala de acontecimientos, de representaciones, de retratos, de historias, de paisajes. El vídeo y la fotografía permiten desde su aparición que la imagen permanezca, se reproduzca, se difunda, llegue a donde una persona sola seguramente no podría hacer llegar su presencia y sus mensajes. En tiempos de medios analógicos podríamos entender el ir al cine o el grabar un vídeo casero como un tipo de ritual, por el tipo de acontecimiento que suponía, podríamos imaginar. Pero ver hacer vídeos a día de hoy por esta saturación de recepción y de producción de imágenes ha perdido en gran parte su valor ritual en el sentido que estaba mencionando antes. Esto, sin embargo, pensamos que ha derivado en otro tipo de rituales, como por ejemplo mirar el feed de TikTok antes de irse a dormir, o desde la propia práctica de mirar el consumo de vídeos de YouTube como los unpackagings, mirar cómo otra persona hace cosas, como puede ser jugar a videojuegos, un plano fijo de cómo se teje un tapiz durante 30 minutos o de cómo se cortan jabones en cuadraditos, o está también la tendencia del ASMR. Desde Hamaca se nos ocurre la pregunta de si podemos asimilar el tipo de atención que se activa en esta experiencia individual de visualización de vídeos de YouTube a la de mirar una pieza de algunos tipos de vídeo experimental, porque encontramos algunos elementos en común, como ciertos códigos lingüísticos concretos, ritmos, performatividad, el retrato también del sentir de un momento histórico y de unas generaciones. Marc Vives, en uno de los recursos de aprendizaje que hemos estado desarrollando este año, justo escribía: los rituales de la antigüedad para escapar del espacio-tiempo solo quedan reemplazados hoy por Netflix o TikTok, prohibidos dentro de las aulas. Pensando estas cuestiones desde entornos de aprendizaje y desde la necesidad de estimular el pensamiento crítico, encontramos que se potencia a través de materiales como las piezas que conservamos en los archivos. Quizás podemos generar enlaces que deriven de los contenidos más visitados en Internet a otros tipos de material audiovisual que cuidamos y que queremos poner en valor entre los más jóvenes. O también al revés, podemos partir de piezas nuestras, de nuestros archivos, para establecer vínculos con el análisis de imágenes mainstream de la hora, quizás. Estamos ensayándolo en el programa de Hamaca.
Nos estamos esforzando por conectar el presente con la historia y el patrimonio que conservamos en el archivo, puesto que entendemos que hablando tanto de prácticas mainstream como de las más contraculturales o las más refinadas, dar a conocer una genealogía de lo que hacemos o pensamos ahora, entender de dónde venimos, nos sitúa y proporciona comprensión de posibilidades y futuribles. Este trabajo en relacionar lo archivado con lo presente es uno de los fundamentos para articular las actividades de aprendizaje. Entonces, por poner dos ejemplos y terminar, nos resulta, por ejemplo, interesante trabajar con piezas históricas feministas de Eugenia Balcells. A veces revisar el pasado sirve para darnos cuenta de que las cosas no han cambiado tanto y entonces esto quizás anima a la acción o al cambio. A veces, como decía, revisar el pasado ayuda a situar algunos discursos o ideas, comprenderlos más profundamente, problematizarlos, ponerlos en valor. A veces sirve para repolitizar lo que se había olvidado o neutralizado, como por ejemplo, relacionándolo con otro tema que es el que introducía Cecilia, el uso de software libre frente a infraestructuras digitales corporativas. Es algo que parece que en los últimos años como que ha perdido un poco de fuelle y es importante como darle más cancha. Un caso concreto en relación a la presencia de pantallas en las vidas de adolescentes y nuestro programa de aprendizajes es el tema de la pornografía, que lo estamos trabajando bastante. El uso extendido de dispositivos móviles entre los jóvenes tiene como una de sus consecuencias un mayor de acceso a pornografía desde edades más tempranas. Consumir pornografía de manera regular en una etapa previa a practicar la sexualidad con otros provoca la incorporación y normalización de un imaginario muy concreto respecto al sexo, que es el que habitualmente un adolescente se propone practicar una vez que tiene la oportunidad. En AMAC hemos estado trabajando este año junto a grupos de adolescentes en institutos acompañadas de algunas piezas de nuestro archivo para analizar lo que la pornografía representa, cómo se produce, cómo nos afecta y generar pensamiento crítico y autónomo a través de procesos comunitarios en las aulas. Es un proyecto en el que el vídeo ha sido canal para poner conciencia de los modos en que nos relacionamos cognitiva y corporalmente con la imagen al visualizarla y comprender cómo trasciende nuestra manera posterior de relacionarnos con otros. Al final es una manera de trabajar con el vídeo que propone un modo de relacionarse con el sexo más consciente y más atento al otro. Y bueno, hasta aquí mi aportación de saque. Ahora en el debate podemos comentar las cuestiones que interesen más. Vale, moltes gràcies, Belén. Si vols continuar, Pol. Doncs continuo jo. No sé per qui parlo exactament, perquè no acabo de veure res aquí, però m'imaginaré que hi ha gent allà. Moltes gràcies i jo volia felicitar-vos i donar-vos l'enhorabona perquè en les poques taules que he pogut assistir des d'aquest matí he après moltíssim i trobo que els ponents que heu convidat són molt interessants. La dificultat és sentir que un pot aportar res nou o interessant i enriquir aquests debats més enllà de donar la paraula o de posicionar-se i matisar. Llavors, el que m'havia pensat d'aportar avui aquí era més aviat una reflexió sobre algunes qüestions, perquè ja sabia que tenia companys de taula que anaven a tractar temes molt específics, i un és sobre un dels temes d'aquesta taula, que és el tema de l'oblit, i l'altre sobre una reflexió de caire totalment Foucaultià sobre l'arxiu. I després comentar a partir d'aquestes coses alguns exercicis que faig fer als meus estudiants d'art contemporani o de teoria de la imatge. I reflexionant sobre aquest hiperconsum, aquesta hiperaccessibilitat d'imatges, també facilitat en la capacitat de crear, produir imatges constantment, ens passem el dia fent imatges i consumint d'altres. Segurament consumim moltes més imatges dels altres que les nostres pròpies. Hi ha com una espècie de paradoxa aquí. Pensant sobre això, vaig recordar que estem en una situació, com deia l'Andrés també, molt interessant perquè està suposant que en poques generacions està havent un canvi de paradigma. I m'ha recordat el canvi de paradigma, ara, disculpeu que em retrocedeixi 2.500 anys pràcticament, en el que es trobava Plató. Plató
era la segona generació que podia viure de l'escriptura, de la venda de l'escriptura, perquè era el moment en què s'estaven copiant llibres per primera vegada. No? I en el Fedre, al final del Fedre, introdueix un mite, Sòcrates, no? Explica sobre l'escriptura i el valor de l'escriptura. No? I parla d'un mite que sent a parlar en el Baix Egipte cap al Delta, en què un rei, no, un déu, Thoth, no? Descobreix i desenvolupa una sèrie d'arts. Doncs l'aritmètica, la geometria i l'escriptura, entre d'altres. No? I decideix regalar-los com un do a Thamus, que és el rei que governava Egipte en aquella època i que vivia a Tebes, però la Tebes d'Egipte, totes aquestes arts. No? I a mesura que els hi va regalant, els hi va explicant per què serveixen. Doncs l'aritmètica, evidentment, servirà per calcular les proporcions entre diferents tipus de pesos o de mides, etc. I l'escriptura, li diu, servirà per mantenir la memòria, per enriquir la memòria dels éssers humans. I Thamus, que era molt bon rei, i per això es mereixia aquests dons, li anava replicant i li anava comentant. I diu, això que m'expliques de l'escriptura, que servirà per mantenir la memòria, potser no sigui tan així. Potser serà que servirà pel contrari, que servirà més aviat per la desmemòria i per l'oblit, perquè en la mesura que els homes confiïn que poden delegar la seva memòria a un aparell extern, no? En lloc de buscar la manera de recordar-la per si mateixos, no? Ho deixaran en un material i ho oblidaran. No? Llavors, una cosa molt diferent és la història o la historiografia i el document, que és del que es tractava d'explicar en aquest mite, no? I una altra cosa és la memòria. No? I una mica com a resposta a aquesta hiperpresència d'imatges, aquesta hiperconsum i gran facilitat de producció d'imatges, jo crec que més aviat m'atreviria a afirmar que quantes més imatges consumim, quantes més imatges produïm, quants més arxius també creem, produïm i som capaços d'accedir, podria ser que també hi hagués més desmemòria. No? I allò que sembla que ens ajuda, en el fons, ens ho dificulta. No? I un exemple molt senzill és la capacitat que tenim ara de recordar números de telèfon. Ara que tenim centenars de números de telèfons en el mòbil, jo no soc capaç ni de recordar el telèfon de la meva filla, però recordo el telèfon de la meva tieta, que havia pres de petit. No? Això com a exemple. I crec que amb la imatge també passa molt això. Es poden buscar estratègies, potser, per recuperar una mica aquesta memòria. I una és un dels exercicis que els faig fer als meus estudiants, és precisament no crear imatges, sinó destruir-les. I m'explico. La idea de destruir una imatge, o de destruir potser d'una sèrie completa d'imatges que has fet en un viatge, guardar-ne només una, implica precisament crear un tipus de percepció sobre la imatge que és contrària a la que habitualment tenim, que és la del consum ràpid, immediat. Quan tu te planteges que has de destruir imatges, les observes, les analitzes, els hi pares atenció, comences a comparar-les i potser si decideixes guardar-ne, desar-ne només una d'aquelles 100, t'has de quedar amb una que tingui moltes capes de significat, que d'alguna manera sigui capaç de sintetitzar en ella moltes del que les altres simplement mostren fragmentàriament. Llavors, un dels exercicis que fem és, agafeu una carpeta del vostre ordinador, agafeu una carpeta del vostre mòbil i decidiu destruir-la. No? Però això implica, evidentment, no és una destrucció salvatge, sinó que implica una anàlisi i una cura, també. No? Llavors, jo defensaria, com ha fet la Maria abans de dinar, un gest clarament iconoclasta. I després, perquè al final, i com si heu estudiat una mica la iconoclàstia, tot el que era la destrucció d'imatges al llarg de la història, en general la iconoclàstia, l'odi de les imatges,
es referia a elles, i jo mai havia pensat que aniria a defensar la iconoclàstia en un escenari, perquè jo vinc de la filosofia, que és text, pensament i tal, però jo havia estudiat estètica i era el defensor de la imatge, no? En el meu departament, entre els meus amics, i ara defenso la iconoclàstia. Però l'interessant de la iconoclàstia és que es carregava la imatge perquè es pensava que podia reduir a allò visible una totalitat que no era del tot visible. I amb això el que vull dir és que ara, amb aquest hiperconsum d'imatges, ens acabem pensant, o no és que ho pensem conscientment, però acabem d'alguna manera comportant-nos com si tot el món fos representable, tot el món fos representació. I al final assimilem allò representable al món i el món allò que és representable. I ens oblidem que hi ha moltes coses que no ho són, o moltes dimensions de l'ésser humà que segurament no són representables o són potser difícilment accessibles a través de la representació. Llavors, la iconoclàstia també ens permetrà deixar aquests buits de coneixement que no són visibles i que alhora podem intuir d'altres maneres. No sé si continuo per aquí parlant dels arxius o voleu comentar coses vosaltres. Això que dius, jo també anava a dir una cosa, dic, ara semblaré l'anticrist, precisament parlant d'arxius, no? Però el Rick Prelinger, el major col·leccionista de cinema orfe, de tota aquella producció cinematogràfica que com no era artística, semblava que ningú s'havia de fer càrrec d'ella, no? Pel·lícules industrials, educatives, propagandístiques, i va reunir milers de pel·lícules que finalment les va regalar a l'arxiu de la biblioteca a Washington. I ara estan a l'abast de tothom, a archives.org. I ell deia, potser l'art ha d'aprendre de la gastronomia. Se guarda la receta, se tiren les sobres. No? Potser amb 50 westerns tenim suficient per en el futur saber com tornar a fer un western de supervivència, un altre western feminista, un western... Potser no fa falta guardar-ho tot, perquè la cultura digital ens ha revificat aquesta il·lusió de que potser podem guardar-ho tot. No? I això crea una angoixa molt particular. Naturalment, el mal d'arxivo ja deia això. No? Per conservar una cosa has de destruir 10 o 100. I això sempre comporta un cert malestar. No? A mi m'interessa molt el treball de documentalistes o artistes com l'Adam Curtis o el Frank Bové, o inclús hi ha moltes peces de Godard, l'origen del segle XX, peces on es fan servir moltes imatges d'arxiu, però en certa manera exorcitzant-les del seu origen. És a dir, no són imatges que hi siguin pel seu valor com un homenatge de cinefília o pel seu valor estètic. L'Adam Curtis munta documentals sobre la història del segle XX on cap imatge està directament relacionada amb el que es diu. És una qüestió creativa i les imatges queden resignificades absolutament. Moltes d'elles, a més, són imatges que normalment en diem brutos o coles o coses que no tenen un ús pràctic. Doncs sí que ho tenen, no? D'alguna manera. Però és una manera també de desacralitzar les imatges i de tornar a revificar-les des d'una creativitat que deixa de ser un arxiu que ens ofegui la memòria o la possibilitat. Hi ha una certa idea de cinefília. Penso que ara amb tot el domini que tenim o l'accés que tenim a l'audiovisual no interessa gens, no? La sacralització de cada plano, de quina pel·lícula correspon. El Godard, a l'origen del segle XX, parla de moltes coses i les imatges apareixen com si fos un vòmito del que està succeint, les sinapsis que estan tenint lloc en aquest moment quan pronuncio això al meu cap, no? I una imatge és pornogràfica, una altra publicitària, busca una relació directa, espontània, orgànica, amb tot aquest llegat d'imatges que ens ha arribat, no? Sense voler sacralitzar-les ni fer de tot una cita. Hem d'adquirir, jo penso, un domini que sempre és crític i sempre és creatiu, però que és molt important per fer-les nostres i que hi hagi arxius i preservar el llegat cinematogràfic i artístic, però també, sobretot en aquest punt, perquè no quedem ofegats per tot aquest arxiu, eines de control sobre aquest llegat per treballar nosaltres i dir coses noves amb les nostres imatges i amb totes les que tenim a l'abast, que finalment són un diccionari, en certa manera. Són eines per construir nous significants i nous textos en forma d'imatges o el que sigui, però on no estiguem asfixiats pel pes del llegat i d'obligacions històriques i artístiques i d'autoria sobre elles. No? No sé si, Cecília, vols comentar alguna cosa? No. O la Pilent, des d'altra banda.
Bueno, això que comentava l'Andrés, i els arxius com a formes també de control i tot, no? Em porta precisament a la segona idea, que és una idea totalment Foucaultiana, de Foucault, de l'arqueologia del saber, en què defineix l'arxiu, no? I s'ha parlat molt avui d'arxius concrets, no? I Foucault, quan està estudiant tot el que és la construcció del saber modern i tot això, introdueix la noció d'arxiu i diu, bueno, és que jo no em refereixo als arxius com la suma dels materials, ja sabem que no, que un arxiu no només és una acumulació de materials d'un tipus, diu ni tan sols com la institució que allotja aquests materials. No? Entenc l'arxiu el que és la part relacional de l'arxiu, a la que també s'ha fet referència avui, no? com una part política, com una dimensió política, no? Perquè i ell diu, no? L'arxiu és sobretot la llei del que pot ser dit. No? O sigui, és la norma, és allò que es pot dir i el com es pot dir. No? Allò que dèiem és que l'arxiu no defineix només una sèrie de materials, sinó que és a través d'aquells materials que es defineix el que es pot representar i el que pot ser dit. És el sistema de la discursivitat. I amb això estem pensant en les categories. S'ha parlat dels tags, no? Però és que els tags, clar, que un pot anar incrementant tags, no? Clar, són paradigmes de pensament. Llavors, ara estem molt capficats en què hi hagi tags que relacionin certs tipus de categories com feminisme, com postcolonialisme, no? Com altres tipus de polítiques així. I això, al tanto, estem definint el que podrà ser anunciat amb aquests tags també. No només reivindiquen una sèrie de realitats ocultes, ocultades pels previs tags, sinó que amb això també estem ocultant altra sèrie de tags. I això és una reflexió que volia introduir, perquè no hi ha arxiu que no sigui, evidentment, i això ja s'ha comentat una mica també, no? Que sigui neutral, que no prengui una enorme posició respecte a una sèrie de qüestions socials i polítiques, etc. No? I això és un sistema d'ordenació. Llavors, clar, un arxiu, i si em permets, Pablo, si estàs per aquí, no pot explicar totes les històries possibles. No? Perquè seria fantàstic que un arxiu fos una cosa en potència, com un diccionari amb totes les paraules, que permetés una gramàtica universal per totes les diferències. Un arxiu defineix identitats i n'exclou d'altres. No pot oferir totes les històries possibles, no? Tant de bo. Però un arxiu marca identitats i diferències, i això és una de les reflexions a les que conclou una mica la idea Foucaultiana d'arxiu. No? Llavors, una mica en consonància amb aquesta idea, una de les coses que jo deia, no? és destruir imatges d'arxiu. Jo convidaria a destruir-vos vosaltres també part dels arxius, però no així discrecionalment, no? Sinó anar com anar dient, va, anem a escombrar. No? I seria també gairebé a reclamar a les nostres institucions arxivístiques, filmoteques o excèntrics o alguna cosa així, que no només facin ells la tasca d'excloure allò que arxiven, perquè com diu l'Andrés, clar, evidentment, tot arxivador sap que ha de deixar fora una gran part del que li va arribant, no? Sinó convidar la societat a que destrueixi part d'això, part d'aquests arxius. És necessari, perquè si no, com ja va observar Nietzsche a finals del segle XIX, acabem construint una societat historiogràfica però incapaç de crear història, incapaç de crear esdeveniments, incapaç de viure la vida de tal forma que sigui una forma creativa de vida. I això ja ho va diferenciar Nietzsche entre la història monumental, que és aquesta historiografia, no? Que intenta rescatar un passat o conèixer un passat tal com va ser, cosa que això ja sabem que és impossible, però amb aquest intent es perd la possibilitat de crear vida. Llavors, una de les funcions o de les invitacions necessàries dels arxius personals i institucionals hauria de ser també la de convidar a crear tags, a crear noves categories, noves relacions. No? És a dir, convertir-se en arxius
transformables, modificables, manipulables d'una manera totalment democràtica i permeable. En aquest sentit, i abans parlàvem amb la Blanca sobre la guerra d'arxius. És que clar, hi ha arxius que són totalment immòbils, els arxius institucionals, els arxius oficials, i els arxius que volem que siguin totalment transformables, permeables. I jo crec que hem de defensar que els arxius siguin això, siguin mutables en funció del que és mutable a la societat també. Hi ha aquesta guerra d'arxius i hem de defensar això, doncs els arxius vius, orgànics, que tu deies. Em penso que no és estrany que l'avi Warburg interessi tant ara a tanta gent, perquè és que aquest caràcter relacional i que es pot reinventar sempre sobre quines imatges les posem en relació a quines, amb quina lectura, i de sobte veiem cinema clàssic i naturalment a través de qüestions de gènere o el que sigui, apareixen, o colonials, apareixen lectures noves, de sobte són transparents. El cinema clàssic és transparent, però en un munt de temes que no són els que normalment venien a les enciclopèdies de cinema. Aquesta capacitat és el que fa falta, potser en les eines d'accés, que és la capacitat aquesta de fer un atlas, amb tot, de posar en relació unes imatges amb altres. Penso que hi ha bastants artistes de referència a l'assaig audiovisual, però el que sorprèn és que després de més d'un cicle de cinema no hi hagin més assajos audiovisuals que ens mostrin com fer-ho. Penso que afortunadament a la xarxa ha sortit moltíssima gent, des de les possibilitats més senzilles com el Kogonada fins a l'Adam Curtis o el Frank Bové, gent que d'una manera molt més complexa fa servir tot aquest arxiu. Però a mi em sobta en certa manera que no sigui més rutinari treballar l'arxiu audiovisual d'una manera d'assaig, de manera molt més creativa, que, repeteixo, sempre esdevé finalment crítica, perquè si saps amb el que estàs treballant, acabes llegint, aprendre llegint les imatges. Això que ha dit la Belén de la pornografia o les lliçons que podem aprendre sobre les imatges, la realitat i la representació de la realitat quan s'inverteixen les lectures, primer coneixem la representació de les coses i després tenim un accés directe. Això ha estat sempre amb totes les imatges a la història de l'audiovisual. És a dir, les imatges actuen com una interfaz, el que ens pensem que és la realitat ho sabem majoritàriament i cada vegada més a través de les imatges. I això comporta sempre una traducció plena d'interferències i de tota mena, culturals, polítiques. I per això és imprescindible tenir, com més aviat millor, penso en els instituts, jo sempre, unes claus per comprendre que això serà sempre així, que és molt interessant tindre un accés a través de les imatges a tot el coneixement que podem, però que això sempre comporta interferències i comporta distorsions i tindrà eines crítiques suficients per desenvolupar-nos en aquest món. I és el que deia la Cecília, és que tots aquests arxius, internet està tot parametritzat ja també. Hi ha un accés, però internet és Google, és Microsoft, no és el que nosaltres volem, I amb això, digues. Sí, que en aquesta línia del que comenteu, de la importància de l'edició, de la curadoria, el filtratge, qualsevol, abordatge que fem d'aquesta immensa pluralitat de continguts que hi ha, que és una oportunitat creativa, però alhora, que l'avantguarda de la curadoria actual és que és el processament de dades informatitzades via algoritmes, és un altre tipus de filtratge en el que hem d'aprendre a parlar, també. És a dir, que nosaltres podem seguir utilitzant tecnologies d'altres èpoques és fonamental i a més ens ajuden a entendre la tecnologia digital actual també, ni que sigui per comparació, ja sigui visual, sigui sonora, sigui escrita, oral, però si no aprenem a parlar l'idioma de la tecnologia digital, la realimentació d'aquest univers digital vindrà donada només per una via, que és la d'aquestes grans corporacions. Llavors, de fet, hi ha un llibre, per exemple, molt conegut, el de Programa o seràs programado, doncs aquesta idea de que nosaltres ens hem d'alfabetitzar també amb aquesta nova forma de filtratge que ens sobrepassa perquè va a tota velocitat, perquè
parla, diguem, un llenguatge, un sistema de notació que no és el propi nostre, no? Que no és l'audiovisual o que no és l'escrit, que és el que ens havien ensenyat fins ara, doncs és important que ens hi volquem, no? Que ens empoderem i que sapiguem d'entrada, prenguem consciència que hi és i després aprenguem a parlar-lo i a crear també a través d'aquestes tecnologies. I en aquesta línia, amb això ja acabo, jo crec que és important, no? Aprofitar aquest moment d'hiperconsciència que tenim tots, que estem en un moment de canvi, per promoure, per exemple, des de les escoles, les aules, no? Que és sobretot el tema que ens ocupa, la tecnologia comparada. No? El no pensar que per una banda tenim el llenguatge oral o el llenguatge escrit, el visual o l'audiovisual, com si fossin compartiments, no? I sí, que en part ho són perquè cadascú ha generat els seus propis ecosistemes, no? La literatura, el que sigui, el que sigui, el cinema, el que ens vingui al cap, però que és un moment òptim també per comparar, no? I per un mateix potencial contingut, veure com es pot treballar des de diferents vessants i en el moment en què estem, sobretot la que seria la digital o la tecnològica. Has dit Google precisament, si feu la prova, al cercador d'imatges poseu paradís i sortiran 11 pàgines seguides d'una palmera, una platja, probablement amb una posada de sol. O sigui, és una cosa demencial, no? Suposadament un concepte amplíssim en les qüestions religioses, sexuals, socials, el que vulgueu. I paradís surt una postal caribenya. I si poseu adolescents, surt el que surt. Si poseu adolescents asiàtiques, surt el que surt. És a dir, és un prescriptor de mediocridades, de mainstream, absolutament inútil de cara a tots els que estem aquí, probablement que consultem imatges en busca d'una certa diversitat. No? A veure què me dicen de que és un artista, com defineixen visualment un artista? Doncs és un empobridor d'idees i això té una responsabilitat política més que evident. No? I si això ho veiem a Google, imagineu-vos a d'altres arxius, el YouTube mateix, quan a partir d'una sola paraula o d'una imatge de referència busques més material semblant. No? El que fan és abundant el que la resta de la gent, el que pensen que la resta de la gent ha buscat, mentre tu buscaves això també. No? I això, per tot el que ve, té a veure amb la creació, amb l'anàlisi una mica divers del que està passant, és absolutament no inútil, inconvenient. No? O sigui, s'ha de ser molt crític o s'ha de ser molt actiu, penso també en la Belén, quan endreces un arxiu per tal que la gent ho consulti i que no acabi en un callejón sin salidas o sempre al mateix lloc. No? Sembla que la Belén l'hem perdut un moment, però em sembla que ara ja torna a ser aquí. Ens sents bé? Vale. Voldria aprofitar... Sí, igual... también. Perdona? No, que si me escuchabais también a mí bien. Sí, et sentim. Voldria aprofitar també per donar la paraula al públic, també perquè hi ha hagut al·lusions directes, tant al públic presencial com al públic que està seguint-nos en streaming, per si algú té alguna pregunta o alguna qüestió que voldria plantejar. No? He mirat de ser provocador, però sembla que no ho he aconseguit. Vale, sí, que ho he aconseguit. El Pablo, no? Bueno. Crec que soc... Hola, crec que sóc el de l'al·lusió. Rebuda. Evidentment, un arxiu no pot contar totes les històries, però per això està la paraula possibles, no? Totes les històries que poden tindre cabuda en un determinat àmbit. En el cas del festival de l'arxiu del qual estava parlant jo, un àmbit tan ridículament insignificant comparat amb la immensitat del món com és un festival de cinema. Però sí que volia fer com dos apunts. Un d'ells ha de veure justament amb la desmaterialització del nostre pensament quan parlem dels arxius. M'ha cridat l'atenció perquè quan han aparegut diverses referències teòriques en les intervencions que acaben de passar, per exemple, la referència a Foucault, també entre línies a Derrida, tota una tradició molt arrelada a França, amb una gran potència teòrica per a pensar l'arxiu, però curiosament d'autors, en el cas de Foucault és evident, que van construir tota la seva teoria de l'arxiu i tot el pensament transgressor sobre l'arxiu amb l'accés als excel·lents arxius de la República Francesa. I fins i tot
problematitzant com un arxiu també es pot llegir en negatiu. La teoria Foucaultiana de l'arxiu bàsicament consisteix en llegir a contrapèl allò que et trobes a l'arxiu més institucionalitzat, com pot ser l'arxiu d'una institució psiquiàtrica de l'antic règim. El que ens ensenya Foucault és justament a navegar contracorrent les estructures que ens trobem. Per altra banda, s'ha parlat també de la hiperparticipació i de l'obertura radical, com una mena de laissez-faire amb els sistemes de classificació i de catalogació. Jo crec que en aquest punt hem de ser molt prudents, perquè crec que és una idea molt provocadora, d'un gran radicalisme verbal, però molt problemàtica quan toca terra. N'hi ha un llibre molt interessant de Marcus Miesen, que es titula The Nightmare of Participation, el malson de la participació, i que ens explica com moltes vegades idees, com dic, verbalment molt radicals, tenen una traducció a la pràctica molt problemàtica. I posaré un exemple molt clar. Quan parlem d'arxius estandarditzats, crec que estem imaginant que estem parlant com d'una estandardització dels sistemes de classificació. Crec que hem de ser prudents, perquè l'estandardització dels sistemes de classificació pot ser llegida com una limitació de la nostra capacitat d'imaginar el món, però també com un element molt democràtic. És a dir, una cosa molt propera a la idea de codi obert. Una idea segons la qual institucions molt heterogènies es posen d'acord per emprar un mateix llenguatge que permet una cosa tan important com és l'intercanvi. Per altra banda, la idea d'un laissez-faire radical amb un sistema de tags, un sistema de classificació, etc., té molt a veure amb les pràctiques algorítmiques de les grans corporacions que ara mateix estem criticant. És a dir, les grans corporacions d'internet aprenen dels llenguatges de classificació col·lectius, evidentment en una estructura completament privatitzada, i que privatitzen els seus interessos. Jo crec que la direcció pràctica en tot el tema dels arxius hauria de caminar per una altra direcció i que crec que no té a veure amb una idealització de la participació sense límits, sinó més aviat en acordar i identificar quines categories estan quedant curtes, quins límits s'estan establint, però això és una cosa que ja està passant en els arxius. És a dir, molt sovint també tendim a pensar en l'arxiu com les teories clàssiques de Jenkinson i els grans pares en masculí, anglosaxons, etc. Però ja l'arxivística contemporània té completament assimilats tots aquests debats. Hi ha experiments interessantíssims de catalogació col·lectiva, d'ús de software lliure, de catalogació. N'hi ha moltíssims debats actius. O sigui, jo crec que hem de ser molt prudents de no crear com una espècie d'espantapàjaros per a criticar una determinada idea d'arxiu que no té una concreció real en la pràctica arxivística quotidiana avui en dia. Gràcies. O sí que la té i la Filmoteca la té i parlàvem abans d'alguns arxius que es van presentar ahir aquí, no? Però bueno, el que volia era que s'anunciés precisament això perquè jo crec que encara no s'havia dit en aquestes taules, almenys en les que jo he assistit, no? Que es creés una miqueta aquest debat sobre... Però sí que hi ha, i tant que hi ha arxius que són encara molt decimonònics en aquest sentit. Tota forma d'ordre comporta moltes formes de desordre, sempre. Això és inevitable. Recentment m'he llegit un llibre sobre la història del llistat alfabètic, que em sembla que sigui natural, com l'aire, i no ho és. I una de les primeres persones que va presentar un llistat en forma alfabètica al principi del Renaixement va demanar disculpes pel desordre del que estava presentant, perquè no eren animals que estan a l'aire lliure, que han d'estar en un estable, sinó que era una llista per ordre alfabètic i això comportava un desordre conceptual absolut. O sigui que havent maneres d'endreçar un arxiu o el seu accés sempre comporten alguns conflictes inevitables. El mateix llistat alfabètic d'un diccionari comporta un caos absolut a l'interior, conceptualment. No sé si, Belén, volies afegir alguna cosa. Bueno, estoy bastante de acuerdo, interesada en lo que estáis comentando todas. Había una idea que me estaba rondando, que es más un apunte, una relación con una noción de
Bueno, es como una propuesta que hacen Toni Navarro y Alejandra López Gabrielidis, que son dos filósofas bastante jóvenes de Barcelona que están trabajando mucho con el tema de la tecnología y el feminismo de datos y proponen comprender todo ese archivo en torno al uso que hacemos de Internet y de las tecnologías de la información, como, bueno, proponen que se reconozca legislativamente como parte de nuestro cuerpo, hacen una propuesta que es el concepto del cuerpo de datos, como vía de inicio para poder legislar de una manera que respete más la privacidad. Y bueno, era simplemente como un apunte que me parece interesante añadir, que me parece realmente una propuesta que puede tener interés y que pienso que, sin embargo, desde la imagen ya hay cierto camino hecho, como que la representación de la imagen de un cuerpo, por ejemplo, ya tiene una protección distinta que en los temas que se estaba planteando, como el de la pornografía y otro tema de sexting que aparece continuamente, y entonces como esos archivos personales de imágenes del propio cuerpo, de la representación de una, sí que existe cierta legislación que te puede ayudar a protegerlo en la transferencia no consentida. Y bueno, como que quizás es algo que podemos ir aplicando a cómo se gestionan otro tipo de datos informáticos. Bueno, no sé, simplemente era una idea así. No sé si hi ha alguna altra qüestió que es vulgui plantejar des del públic o des del públic online. Crec que en les últimes intervencions, i en realitat en tota l'estona, hi ha hagut també aquesta qüestió de l'ordre, no? Que en el cas d'internet seria semblant a l'algoritme, no? Podríem associar això, molt interessant també el que has comentat de l'alfabet. Clar, i també en algunes de les taules anteriors, no? Es comentava això d'internet com aquesta omnipresència i hiperpresència abrumadora, que crec que també heu dit alguna d'aquestes paraules, i aleshores veure aquí com es podria generar una forma de guia, no? en aquest mar de coses que d'alguna forma porta a l'oblit que comentaves, la desmemòria. No? Llavors no sé si tindríeu alguna idea o alguna aportació en relació a com són o com haurien de ser aquestes orientacions d'aquest arxiu gairebé infinit, no? de l'internet, que crec que és una de les qüestions problemàtiques segurament d'aquest univers, no? De relacionar-se amb aquest univers. Jo penso que hi ha una qüestió, quan estem plantejant com impartir una certa educació i estratègies per adquirir consciència del poder de les imatges, etc., sempre ho estem fent arribant tard respecte a l'accés a les pantalles, en aquest cas de la gent jove, és a dir, i dels programes i les aplicacions que constantment van per davant del que nosaltres podem posar en un cert ordre o algunes reflexions, i en aquest sentit hi ha una part bastant espontània sobre l'accés a les pantalles i la relació, la manera de ballar i relacionar-se amb elles, penso que forma pràcticament part d'una situació que sempre et trobes que ja està feta i que en certa manera fins les persones més joves ja tenen una relació de domini que no necessàriament és problemàtica, sempre està renovada. L'atenció, nosaltres som analògics, tenim 24 hores, podem dedicar un temps limitat, llavors sempre pensem que hi ha un sobreestímul d'imatges que no dominarem, no, està absolutament limitat. Hi ha un factor de distracció més que evident respecte a altres activitats, però jo penso que podem preocupar-nos de com relacionar-nos amb els continguts, però l'accés amb el nombre de pantalles que hi ha, penso que sempre arribem tard respecte a les oportunitats que van sorgint, no? Que són conflictives algunes i que tenen problemes, però també són limitades, perquè nosaltres som limitats també. Al 1865 el Wagner inventa l'abismo místico, no? És la primera persona que dissenya un teatre a les fosques i diu: vull tota l'atenció a aquest hipnotisme que nosaltres hem relacionat sempre amb la pantalla, no? Amb el cinema. El Jonathan Crary comença a parlar als 80 de la suspensió de la percepció i tot això. Bé, ara nosaltres, la gent para atenció i segueix sèries en un autobús mirant un mòbil, és a dir, nosaltres semblava que la foscor era imprescindible per un cert estat
d'immersió a les pantalles, no? I en 30 anys això ha canviat radicalment. És a dir, també hi ha una evolució nostra vers la concentració i l'atenció cap a les pantalles, i això està en dinamisme constant, no? I no sé si és més important preocupar-nos de com accedir al contingut mateix de les imatges, perquè tot el que és el software està sempre pel davant, en certa manera, de la nostra capacitat d'estudi. Penso, no sé. Sí, com ho veieu? Però no vull ser molt apocalíptic en això de que ens superaran i... Jo afegiria, no sé si respondré ben bé la pregunta que has fet, no? Però que crec que és important que si acotem molt bé o entenem bé part de la problemàtica que pot generar tot això, que diguem des del punt de vista que jo deia, no? Més polític i de drets digitals, afecta una idea de propietat, de privacitat i de llibertat, això són claus que ens poden ajudar, per exemple, no? En el cas de la propietat i la privacitat, a repensar també quin és exactament el fons d'aquest arxiu, no? És a dir, parlem d'arxiu i tal, però bueno, el contingut en sí, clar, en unes jornades com les vostres estem parlant sobretot de cultura visual o de... No? Però en realitat el tema està en que ara s'estan convertint en fons, no? Coses molt més híbrides, no? Que van potser més enllà de la... O sigui, que evidentment van més enllà de la imatge, que són coses que en realitat ni podem imaginar, no? Llavors que potser un exercici és també pensar abans, no? O en paral·lel o com a alternativa al que poden fer les grans corporacions, realment quina és aquesta matèria, no? Aquest contingut que forma part de... que potencialment pot esdevenir arxiu, no? Perquè és que no, ho saben elles abans que nosaltres, no? I llavors pot ser un bon exercici, no? Perquè aquest robatori, no? De la propietat de les nostres dades, que ni tan sols sabem que són dades, no? Doncs prenguem consciència o ens repensem a nosaltres mateixos en tant que fons d'un arxiu potencial que ni tan sols sabem que existirà o que existeix. I per part d'aquest tema, no? De la llibertat, de com després tot això se'ns retorna i es modela un univers digital que està molt, molt formatejat, diguem, per uns interessos, que són els en el cas que estic parlant jo, el de les grans corporacions, doncs també ens ha de forçar a exprimir la nostra llibertat i a intentar sortir d'aquests universos, no? Com comentaves tu, no? És a dir, si busques paradís a Google, com pot ser que aquests resultats siguin tan restringits, on hem d'anar perquè explosioni la nostra imaginació i la nostra llibertat de pensament híbrid, visual, lingüístic, el que sigui, i realment puguem crear més enllà d'aquest món acotat, doncs, que s'està definint a través de les grans corporacions. Per tant, per resumir, no? El repensar tot això en clau de propietat, privacitat, llibertat, no? I quin és aquest fons i com potenciar la imaginació a partir de tot això. Bueno, jo el que podria citar és algunes de les pràctiques que hem fet en un màster d'investigació artística a EINA sobre la imatge, no? I una mica per desaprendre, no? Desaprendre el que tenim com automatitzat en la cerca d'imatges, a vegades, o així, no? Una de les pràctiques que vam fer un grup era treballar sobre la mateixa imatge, diferents tipus de temes, textos, etc., durant diverses setmanes, inclús 2 o 3 mesos, sobre la mateixa imatge i no treballar sobre cap altra cosa. No? I veure que aquella imatge és una espècie com de fractal o de vidre que va agafant tot de colors diferents, no? I que aquella imatge és totes les imatges gairebé, també. No? Aquests sí són totes les històries possibles. I observar que no és necessari consumir 2.000, 3.000 imatges diàries, no? Per poder anar trobant i trobant i trobant. No? L'altre exercici que havia fet un grup, no? Era una navegació random, no? A partir de les recomanacions de YouTube o de Google o alguna cosa així. No? Llavors havien establert doncs, un paràmetre que fos cada 4 recomanacions clico, cada 4 clico, i vaig acumulant allò. No? I de tal manera que generes una navegació que no és la pròpia, no? I comences a generar un perfil que no és el teu perfil propi, no? O el teu perfil de gustos segons aquells
aquells algoritmes. No? I l'altra, que l'havia presentat, és coneguda, l'havíem fet amb uns estudiants, però també és una obra d'un artista que es diu Un Juan, que està actualment de residència en Gara, el vaig conèixer fa unes setmanes, que és acumular totes les coses que et proposa una plataforma, un Juan feia en Facebook, no? I fer una exposició o fer un mural o fer visualitzar totes aquelles fotografies o activitats que et proposa una plataforma a partir del teu ús d'un cop, de diverses vegades. No? I allò és el que ets per l'empresa aquella. No? Això és interessant, no? Si vas agafant, per exemple, tota la columna de la dreta de YouTube, no? Totes les propostes que et posa, no? de diferents tipus de gustos i tot allò. No? I observar i analitzar el que ets per l'empresa, no? Quin algoritme estàs creant i construint, que és el teu perfil. No? Això era l'altra cosa, és observar-se com en un mirall des de fora. Pràctiques d'aquestes fèiem. Bueno. Molt interessant això del retrat robot a l'inrevés. Sobretot quan fas 30 anys i ets una dona, YouTube et comença a posar anuncis de test de maternitat. En fi, no sé si... Com a exemple del que comentaves, del test del retrat robot del que ets per les corporacions, i una mica el que comentava la Cecília també, de que les eines al final té a veure amb això que estem parlant tota l'estona, però que si internet ja pot estar ple d'imatges diferents, que si tu estàs sempre filtrat per un algoritme que té uns interessos molt concrets, que està manipulat per una corporació, doncs al final el que acabaràs veient no és aquesta diversitat. No sé si, Belén, volies afegir alguna cosa? Sí, por decir algo más en relación a esto que ha planteado Paul de aprovechar en mayor profundidad la imagen o ciertos recursos, a diferencia de este consumo instantáneo de desecho también continuo, al que estamos más acostumbrados en esta etapa de abundancia o hiperpresencia de la imagen. Pensamos en una idea de sostenibilidad que creemos que es importante, que bueno, creo que lo tenemos todos bastante en cuenta, pero bueno, como que siempre hay que tener, creemos que es importante tener siempre en mente la necesidad de producción. Cada vez que vamos a trabajar, sea un proyecto nuevo, sea un discurso, sea una imagen, como contando con este archivo de internet tan inmenso y con el acceso a muchos discursos, a muchos recursos, como poner más interés, como que creemos que es importante poner más interés y más esfuerzos en seguir dando circularidad a todos los materiales que ya existen. Esto es una de las funciones de los archivos, pero en general hay muchos materiales no archivados, no tagueados, pero que tenemos localizados de alguna manera que es interesante también seguir utilizando. No sé si hi ha alguna altra pregunta del públic. Si no, crec que podríem anar tancant. Agrair-vos moltíssim les vostres participacions. Ara tenim d'aquí 5 minuts comença la següent taula, remenar els arxius lectures creatives, així que quedeu-vos si podeu, si voleu, que comencem en 5 minuts i moltíssimes gràcies. Moltes Gràcies a gràcies. vosaltres. A vosotros.